Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Aquí estem en temps d'entrevista, temps d'actualitat de Tarragona, en aquest programa que cada matí mira d'abordar qüestions d'interès. Avui, per exemple, us volem parlar, entre d'altres qüestions, de la primera jornada a Tarragona pel desenvolupament sostenible que tindrà lloc aquest proper dijous 25 de novembre. Una trobada que impulsen, que organitzen Biasef, la xarxa social i sanitària Santa Tecla i Amatxa, l'empresa municipal mixta d'aigües de Tarragona. I avui, precisament, hem convidat el gerent d'Amatxa per parlar d'aquesta qüestió i de molts altres temes relacionats amb l'aigua. Ens acompanya el senyor Dani Milán. Senyor Milán, molt bon dia. Què tal? Molt bon dia. Comencem parlant d'aquesta jornada que han organitzat per aquest proper dijous, que se celebrarà, per cert, al seminari. Quin és l'objectiu dels tres organitzadors? Quina és la filosofia que busquen amb aquesta trobada? Bé, diguem-ne que sobretot arran de la pandèmia, no, ens hem donat compte que cal tornar a jerarquitzar una miqueta prioritats, tot el tema de vulnerabilitat ha passat molt en primer pla, i la idea és, justament treballant amb aquestes tres entitats, buscar de donar una mica explicació de com han de funcionar els serveis bàsics en temps de pandèmia, i també parlar una miqueta del propòsit de les organitzacions, no? Quins són els valors principals de les organitzacions per tal de fer front a situacions com la que acabem de viure. Però és una trobada oberta al públic en general? És molt per experts, per especialistes en aquests temes? Bueno, és una trobada oberta, tenim el format presencial, em sembla que ja tenim 70 o 80 inscrits, presencials, més no recordo el número, però també ens poden connectar via telemàtica, i efectivament, tot i que hi parlaran experts, hi haurà taules rodones, en principi està adreçada òbviament al públic en general, però també especialistes. Tenim alguns ponents de renom que crec que donaran valor a la jornada. El títol genèric de la jornada és Més responsables que mai. Quines són les temàtiques, quins són els ponents que vindran, què pretenen d'alguna manera apropant-se al públic de Tarragona amb aquesta jornada? Doncs entre els problemes, diguem-ne que hi haurà taules rodones, no? com comentava, on hi haurà gent, per exemple, de l'àrea de clients de Matxa, o per exemple gent de l'Institut Municipal de Serveis Socials, on parlarem, com comentàvem abans, de com afrontar aquesta prestació de serveis bàsics en les situacions en les quals estem, on diguem-ne que la vulnerabilitat és un dels factors més importants, i també hi haurà ponències d'experts en la matèria, no? Per exemple, hi haurà el director del Consell Assessor de Desenvolupament Sostenible de Catalunya, hi haurà el director de la Càtedra de Desenvolupament Sostenible de l'URB, o també hi haurà el director del Centre d'Estudis Internacionals de Barcelona, és a dir, hi haurà ponents de renom, però també hi haurà taules rodones, de manera que, i òbviament, participació del públic. Neix la iniciativa, aquesta iniciativa Tres Bandes, neix aquest dijous, o neix, millor dit, aquest 2021, i es farà efectiva aquest dijous 25 de novembre, però la voluntat és que això no sigui un bolet d'un dia, sinó que tingui una certa continuïtat. Vull dir que tots aquests temes de desenvolupament i de sostenibilitat, que és una paraula molt de moda, tenen un llarg recorregut, i per tant la intenció dels tres impulsors és que això vagi a més? Sí, de fet, nosaltres fa 3 anys ja vam organitzar una jornada, més en, diguem-ne, en petit format, només en l'àmbit de Matxa. Vam començar a teixir, diguem-ne, aliances per tal d'ampliar l'abast amb Xarxa Tecla i amb BSF. Ens va venir la pandèmia, ens ho va aturar tot, vam haver de reagendar, però des de l'inici la voluntat ha sigut d'intentar consolidar aquest esdeveniment en l'àmbit de Tarragona, i diguem-ne, any rere any, no? Aquesta seria una mica la idea. Sí. Molt bé, doncs de moment deixem apuntada aquesta cita del proper dijous al seminari, aquesta primera jornada a Tarragona pel desenvolupament sostenible. Parlem de més qüestions, més centrades en la feina de Matxa, perquè vostès en les darreres setmanes han aprovat una mena de pla estratègic, podríem dir-ho així, no? Amb la vista posada en el 2030. Quina és la voluntat, quina és la filosofia d'aquest pla estratègic de Matxa? Sí, de fet el vam aprovar a començaments d'any, li denominem Via 2030, és aquest full de ruta de 2021-2030, a 10 anys vista. La idea és una miqueta reunir tots els projectes tractors de la companyia i empaquetar-los per tal
de poder donar, forçar-nos a donar un balanç de feina feta al cap d'aquests 10 anys. Estem parlant d'un període molt llarg, amb un entorn que ara també està de moda la parauleta de VUCA, no? Un entorn així volat i l'incert, complex, ambigu. I la idea aquesta de donar una visió de futur, d'intentar establir els rails pels quals hauríem de transitar, ens permet, diguem-ne, intentar, no?, posar tota aquesta feina en valor. Mm-hmm. I per quins rails han de transitar, creuen? Sí, hem establert quatre, podríem dir, pilars bàsics, no? El de resiliència del servei, és un servei 24/7, això a vegades s'ha d'anar recalcant, no? Quan la senyora Maria obre la xeta de sortir aigua i quan tira la cisterna del vàter aquella aigua ha de ser tractada 24 hores al dia, 7 dies a la setmana, per tant aquest és un aspecte molt important. Després també tenim el pilar, diguem-ne, d'economia circular i respecte ambiental, tot el que és aquest compromís amb el medi ambient, no? Tot des d'aspectes vinculats a aprofitament energètic o a respecte a la biodiversitat, no? tot aquest paquet de mesures. Després tenim, i a més alineat amb el que comentàvem abans, tot el pilar vinculat a el que seria persones, no? És a dir, tot la relació amb els nostres agents d'interès, no? Aspectes, com comentava, des de teixir aliances fins a aspectes més vinculats a la vulnerabilitat i a donar aquest servei universal. Recordem que l'aigua ha de ser un servei universal d'accés a tothom, no? I per últim, tota la pota aquesta d'innovació i coneixement. Procurem tenir moltes actuacions en l'àmbit d'aquestes de projectes, potser no tant de recerca, però sí d'innovació i desenvolupament, que ens permet intentar estar com a mínim una miqueta avançats en els aspectes de tecnologia, per exemple, o de recerca. No? En la línia d'aquests quatre pilars que comentava, això en relació amb la vulnerabilitat i precisament en aquest context de pandèmia, de crisis que s'acumulen, de persones amb risc de pobresa, com gestionem aquestes situacions de vulnerabilitat? Sí, de fet, nosaltres ja fa quasi 10 anys, fins i tot abans que sortigués la llei de la vulnerabilitat energètica, ja vam establir vam dotar-nos d'un fons social, d'un fons que hauria de permetre que cap família que fos declarada vulnerable pels serveis socials es quedés sense aigua. La veritat és que és un fons que s'ha anat utilitzant, estem ja al voltant de... estem més o menys a mitjana al voltant de les 400 famílies l'any. I el que ha passat amb la pandèmia és que ens en vam donar compte que en el nostre radar hi havia encara un petit sector que no teníem controlat, quan les autoritats sanitàries van demanar, per exemple, de tancar les fonts públiques, ens vam donar compte que hi havia gent que només tenia la font pública, no? I és per això que... Clar, que anava a buscar aigua, que l'única aigua que podia consumir era la de la font pública. L'única aigua que podia consumir. I com van atacar aquest problema? Doncs, bueno, ens vam estar coordinant, sobretot també amb serveis jurídics, perquè no és senzill abordar això, i amb l'IMSS, no?, amb l'Institut Municipal de Serveis Socials, i el que vam fer van ser muntar el que en diem comptadors solidaris, és a dir, muntar escomeses i comptadors, també, òbviament, de manera gratuïta, tant la instal·lació com el servei, en aquests casos molt puntuals, no?, que hem muntat ja unes quantes desenes, des que va iniciar la pandèmia i continuem també treballant en aquesta línia. Uh-huh. I també el fil del que comentava abans, que en fi, clar, en maig el principal servei que fa és això, garantir que les 24 hores del dia, els 7 dies a la setmana, és a dir, que de manera permanent hi hagi un servei eficient d'aigua. Però aquí hi ha millores a recórrer o el servei ja funciona prou bé? En aquest camí del 2030 pot haver-hi canvis en el sistema d'arribar als usuaris de l'aigua? Bueno, el 2030 el que hem fet nosaltres ha sigut també vertebrat amb 40 grans objectius i més d'un centenar d'accions, una gran diversitat de propostes, diguem-ne, balancejant una mica, no?, la viabilitat o la factibilitat, no?, per diguem-ne, adoptar mesures que creiem que poden reeixir, i també des del punt de vista una miqueta de ser agosarats, no?, també pensant que la tecnologia dintre de 10 anys serà més potenta que la que tenim ara, i en alguns casos doncs hem sigut una mica agosarats, de manera que puguem apostar per coses que ara en aquests moments encara no són fàcils de materialitzar. No? Estem parlant de tecnologia aplicada a la qualitat de l'aigua, tecnologia pensada
a millorar la qualitat organolèptica de l'aigua. Som conscients que a Tarragona la qualitat, el gust, és millorable. Aspectes vinculats també a càlcul de la petjada de biodiversitat, neutralitat en el procés de generació de carboni, etc. No? Un munt d'accions en aquest sentit. És a dir, intentant ser una mica agosarats, però també des de la prudència de la viabilitat dels projectes. I vostès des de Matge, des d'una empresa municipal mixta d'aigües, des d'una empresa pública, noten que hi ha cada cop un consum més responsable de l'aigua? No sé si poden tenir xifres, precisament, gràcies a la tecnologia i al control que tenen dels nostres consums. La ciutadania som cada cop més conscients del bé de l'aigua i de consumir-lo amb responsabilitat? Sí, el consum per habitant i dia a Tarragona ha d'estar al voltant dels 110, 111, 112 litres habitant dia. Jo crec que el punt d'inflexió important va ser el 2008. El 2008, no sé si recordem, va haver una sequera molt important a Catalunya. Això ja va fer que la sensibilització fes que disminuís el consum, i després també va la crisi econòmica. Hi ha hagut una baixada important, tot i que s'ha de dir que jo crec que continuem encara baixant, potser no al mateix ritme. Nosaltres estem fent també moltes campanyes de sensibilització per fomentar l'estalvi de l'aigua, i efectivament la quantitat d'aigua que s'està consumint a Tarragona està més o menys a la mitjana, un pèl per sota de la mitjana de Catalunya, però està clarament per sota, per exemple, de l'estat espanyol i d'Europa. Ah, sí? És a dir, que bastant per sota d'Espanya i d'Europa. Està per sota d'Espanya i per sota de la mitjana europea. I això ho valoren positivament? Això s'ha de valorar molt positivament. Pensem que la conca mediterrània és, de fet, on tots els estudis internacionals estan dient que és on hi haurà el major estrès hídric, no? En el sentit de compensar demanda amb oferta. És una zona que realment a la llarg termini, doncs, les reserves d'aigua començaran a baixar, i s'ha de gestionar això molt bé. Entenc de les seves paraules, però que encara hi ha camí per recórrer, és a dir, que encara es podria fer un consum més responsable, no? Sí, hi ha dues línies principals, al meu entendre. Una és el rendiment de la xarxa, és una paraula mica tècnica, és a dir, de cada 10 litres que nosaltres posem a la xarxa, quan s'acaben finalment sent facturats, hem de treure rotures, per exemple, o fuites, fraus, tot aquest aspecte, i això, el rendiment de xarxa, nosaltres estem a Tarragona estem al voltant del 85%, és un valor molt alt, 10 punts per sobre de la mitjana de Catalunya, és realment alt, però si ens hi fixem, no, dels 10 hectòmetres cúbics que fiquem a la xarxa, voldria dir que hi ha un hectòmetre i mig, que això és una quantitat enorme d'aigua, que no es factura, per tant aquí hi ha molt de recorregut. I el mateix amb el consum d'aigua, no? Si estàvem amb 120 o 130 litres d'habitant i dia i acabem a 110 o 100, no? Estem parlant també una altra vegada de dos hectòmetres cúbics, estem parlant d'unes quantitats d'aigua molt gran. Per tant, aquestes dues vessants són les que nosaltres apostarem en el futur. Parlant de consums responsables, em sembla que va en aquesta filosofia. Vostès des de Matge han impulsat tota una sèrie de xerrades i de tallers als centres cívics dels barris de Tarragona. N'hi ha una, em sembla, encara pendent al desembre a Bonavista. Quin objectiu busquen? Precisament conscienciar la població de la importància de l'aigua? Sí, d'una banda explicar la factura de l'aigua, perquè moltes vegades la gent es pensa que això senzill, no és tan senzill. El primer que cal dir és que amb la factura de l'aigua no només es paga l'aigua de l'aixeta, es paga també l'IVA, es paga també el cànon, que és tot allò que fa referència a la depuració de les aigües, i a més per trams, justament aquests trams el que pretenen també és penalitzar els sobreconsums i bonificar els consums més responsables. De fet, l'estructura tarifària està pensada perquè si tu tens un consum responsable, la teva tarifa sigui proporcionalment més barata que si és un consum irresponsable. Però també, com comentàvem abans, no, tota aquesta vessant de sensibilització, de manera que cada vegada entenguem que podem tenir les altres necessitats satisfetes consumint una mica menys aigua. I això ho seguirem fent l'any que ve, per exemple? Amb centres cívics o amb altres entitats en altres fòrums? Sí, això ho seguirem fent, sí. Hem de baixar encara d'aquests 110-111. Una novetat d'aquest any que hem vist els tarraunins i les tarraunines és que tenim dues fonts refrigerades, una a la Rambla Nova i l'altra al Passeig de les Palmeres, si no m'equivoco. Què pretenen amb aquestes fonts refrigerades? I n'hi haurà més?
Sí, sí, la resposta, senyora, més, sí, n'hi haurà més. Pensem, però, que abans hem de definir molt bé els punts, han de ser zones de pas, han de ser zones que tinguin una zona de desguàs, captació d'aigua, punt de llum, vull dir que no. Però sí, n'hi haurà més. La idea principal és fomentar l'ús de l'aigua de l'aixeta. Pensem que quan nosaltres mesurem el nostre impacte en termes de CO2, mesurem en mil·ligrams de CO2 a l'atmosfera per litre de subministrat, les empreses embotelladores mesuren en grams, mil vegades més, diguem-ne, contaminem quasi bé mil vegades menys. No? Llavors, tot allò que fa possible que la gent begui més aigua de l'aixeta, sobretot suposa un major impacte ambiental. No? Uh-huh. Llavors, una és ficant les fonts a la disponibilitat de la gent, però l'altra és refrigerant. Per què? Doncs bàsicament perquè quan tu refrigeres, la qualitat del gust i l'aigua millora. I amb això, doncs, sobretot a l'estiu, el que pretenem és fomentar aquest ús i entendre que, diguem-ne, que el dret universal, que a més és un dret universal, que ara per ser la nova directiva d'aigua, que encara no està transposada, també posa damunt de la taula, és un dret universal que tots els estats membres de la Unió Europea han de fomentar. Mm-hmm. Quantes fonts públiques hi ha per ser a Tarragona? Fonts públiques que siguin, diguem-ne, traient les ornamentals... De les que es poden consumir, sí, aigua, perquè també li anava a preguntar quina és la qualitat d'aquesta aigua que surt de les fonts. Bueno, de fonts n'hi ha voltant d'una cinquantena, estic parlant una mica de memòria. Uh-huh. Pensem que el perímetre de Matze no només és Tarragona, sinó que també tenim Canonja, Pallaresos i el Catllà. Estic parlant de memòria, voltant d'una cinquantena. La qualitat de l'aigua és la mateixa que la de l'aixeta. És una aigua que compleix totes les garanties sanitàries, òbviament, i que mantenim també aquest nivell, encara que sigui petit, de coloració de l'aigua. I se'n fa prou consum? Tenen dades de si se'n consumeix molt l'aigua de les fonts o no? Si el problema del consum de les fonts és que no sempre està vinculat al consum d'aigua per beure. El que sí que estem fent ara és començar a monitorar una mica amb detall les dues fonts aquestes que hem muntat. De moment sembla que la cosa funciona mm-hmm. bastant bé. I aquí és on ficarem més el foco. Vaig acabant. Començàvem l'entrevista parlant d'aquesta jornada sobre desenvolupament sostenible que tindrà lloc el proper dijous. Hi ha una altra iniciativa de marxa aquesta setmana amb la Biblioteca Hemeroteca Municipal de Tarragona. Organitzen una caminant sobre la mina de l'Arquebisbe el proper dissabte, dia 27. Això forma part de la voluntat de marxa, no? De vincular-se molt amb la ciutat, de fer coses que van molt més enllà de la seva principal funció, no? Que és subministrar aigua a la ciutadania. Sí, també entenem que tot allò que significa posar en valor el patrimoni hidràulic de la ciutat, no? Crea una mica de vincle sentimental també amb l'aigua de la ciutat, no? Perquè, uh-huh. i això també ajuda una mica en la línia aquesta de fomentar el consum de l'aigua de l'aixeta. No? Pensem que, òbviament, a la conca mediterrània mai tindrem una aigua com el Pirineu, no? Perquè l'aigua que cau de la neu, no? I baixa pels rius acaba agafant minerals per allà on passa. Si estàs a prop del mar, doncs tots els minerals de tota la conca doncs acaben passant a l'aigua. Això no es tindrà mai, però sí que tot allò que suposi fomentar l'ús de l'aigua de l'aixeta també amb aquesta vessant més sentimental, doncs està alineada amb el nostre propòsit. Recordeu que és la sortida caminant sobre la mina de l'Arquebisbe, que forma part d'aquestes activitats, que per exemple també fan per Santa Tecla, des de Matxa, no? D'arribar als més petits, en fi, a molts àmbits de la societat, o aquestes xerrades que comentàvem abans als centres cívics. Per acabar, senyor Milán, en tot cas seria Tarragona una ciutat, pel que hem dit també abans de les xifres de consum, que potser per la perspectiva històrica, no?, de quan teníem l'aigua tan salada als anys 70, és una ciutat molt més conscient que altres sobre el tema de l'aigua? Sí, primer sobretot pel passat que tenim, com t'havies apuntat abans, o no hi havia aigua o era molt salada. Per tant, des de sempre a Tarragona el tema de l'aigua se l'ha pres molt seriosament, i la veritat és que és una ciutat on, com es veu, no? El consum de l'aigua és sostenible, no hi ha gaires picabaralles polítiques, és una ciutat on el tema de l'aigua sempre ha format part de la consciència de la ciutadania. Així és, som una ciutat tenint en compte que en tot l'arc mediterrani hi ha una certa tendència a tenir aquesta idea de ser sostenibles amb l'aigua. Doncs Tarragona probablement ho és més. Doncs amb aquest missatge ens quedem. Dani Milán, gerent de Matxa, l'empresa municipal mixta d'aigües de Tarragona.
Tarragona. Avui ha estat el convidat al Bon Dia Tarragona. Moltes gràcies per participar en aquesta conversa i per explicar-nos algunes de les iniciatives tan interessants que tenen en marxa i també d'aquest pla estratègic camí pensant ja en el 2030. Moltes gràcies i fins la propera. Moltes gràcies. Dani Milán, el gerent de Matxa, avui el convidat del Bon Dia Tarragona, aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona.